I ara tothom vol saber què va passar al cotxe de Bojan Krkić entre Marta Carreras, el gos i el jugador. És que, escolta, jo estava treballant per tu, res més. Va. Em vas exigir entrevistar amb Bojan, ell només estava 2 dies per terres catalanes, vam trobar una estona just després de que li acabessin de regalar el que serà el seu nou company de pis. Atenció, que em dirigeixo directament a Bojan. Bojan, què tens entre les mans? Tinc un gosset que just m'acaben de donar perquè, bueno, ja quan la idea de marxar ja es va fer una realitat, doncs, bueno, amb tot el tema de la companyia se'm va ocórrer agafar un gos i aquí el tinc, un gosset petit. És molt petit, eh? Sí, molt. Un caniche. I no, espero, m'han dit que és molt carinyós i que, bueno, per la companyia m'anirà. Què et passa? Et sents una mica sola a Roma o què? Molt canvi? Una mica, no és per això, sinó que, clar, no sé, allà al principi estarem els meus pares, aniran venint la gent, però, bueno, jo sempre, com que sóc un amant dels gossos, doncs, bueno, tenia ganes d'agafar un gosset així. I has pogut passejar ja per Roma? Has vist ja... Has pogut caminar pels carrers? Has trobat ja la teva zona que t'agrada? Alguna cosa que fins i tot ens pugui recomanar si anem algun dia? No, algun restaurant és l'únic que he anat així a la nit, perquè de dia a Roma hi ha molta gent, molt trànsit, i em van aconsellar anar-hi de nit, i de nit sí, de nit he anat a restaurants, però a visitar encara no fa molta calor. I et reconeixen pel carrer? Sí, els turistes, hi ha molts turistes, i la gent de Roma, ara mica en mica, molt més. Escolta, no pares d'acariciar el gos, estàs encantat de la vida? Estic encantadíssim. Fa molt temps, no? Però que pensaves tenir un gos o...? Sí, fa molt temps. Jo tenia un gos, però, bueno, tinc un gos petit, però el té la meva iaia i sempre m'havia fet molta il·lusió tindré un gos. I ara, mira, vaig aprofitar l'opció de que marxàvem i amb el tema del carinyo i tal. I és nena o nena, això? Nena. I té nom? No, de moment no, però perquè just me l'acaben de donar i ara tenim que acabar de decidir-ho ja en alguns noms. Opcions, va, digue'm. No, hi ha el nom que sí, que tots sona amb més força, és Chui. Chui? Sí. Per? No, però és un nom molt característic d'allà a Linyola, de la meva mare, i bueno, ens va fer il·lusió i ficar-hi. I que és un nom carinyós o vol dir alguna cosa? Un nom carinyós, sí. Ah, molt bé. I això que sempre diuen, el gos s'assembla a l'amo, no? De moment no massa. Clar, pelut, marró... De moment no massa. El cabell arrissat... No sé si al llarg del temps s'assemblarà, però no ho crec. No t'identifiques, no, un canitx? No. A veure si deixo aquest gos en bones mans, perquè estic patint una mica. Raça. Caniche Toy. Quants anys viurà? És dels que més viu uns 18-20 anys. Ostres, és molt, no? Tant? Sí. Això m'han dit. Quan pesarà? 2,5 quilos, 3 quilos. Quantes vegades li has donat a menjar al dia? Quan jo menjo, el menjarà amb mi. No, 3-4 vegades al dia. Com li has ensenyat a fer els pipís? Perquè, clar, si n'hi pixen per tot arreu. No, es veu que és super intel·ligent. I m'han dit una tècnica que és amb papers de diari, anar ficant-hi, per exemple, començar amb 4, 3, 2, 1, i al final ja sap on té que pixar. El trauràs a passejar? Tinc la sort que allà tinc una terrassa molt gran, però, evidentment, que si vaig a fer un passeig me l'emportaré. Home, per favor, que tregui el gos a passejar. La terrassa no. Un canitx, té Encara és molt petit. Per cert, tenim la fotografia de Bojan i el Chui. Sí, tenim un punt, les hem penjades, també tenim un punt, al facebook.com/tenim un punt, o bé al twitter.com/tenim un punt, veureu aquestes fotografies, que per cert és maquíssim. Molt bé, bonica. Molt. Chui, Chui, sí. Què més et va explicar el Bojan? Hem parlat de futbol, també? Garriga. Sí, pensava que només havíeu parlat de gossos. No, a part de gossos hem parlat de futbol, de com està ella a la Roma i del seu italià. No hi ha cap club que es pugui comparar amb el Barça. Això ho diu tothom a nivell esportiu, no? A nivell de sempre optar per guanyar la Lliga, sempre optar per guanyar la Champions, sempre optar per guanyar-ho tot, no? No vam tindre la sort, perquè és així, no vam tindre la sort a l'eliminatòria, que aquest any no jugarem la competició europea, va ser un pal per tots, però bueno, encara queden 2 competicions, que són la Lliga i la Copa, que hi ha grans objectius, i que també que encara que en tinc moltíssimes ganes. Com ho va rebre això, Luis Enrique? Perquè va ser dur aquest partit, perquè a més, justament quan va substituir a tot i va ser quan després veu perdre l'eliminatòria, això, Déu-n'hi-do, li deu costar. Jo crec que és la figura d'un entrenador clau
El Luis està imprimint una personalitat a tot l'equip, està canviant una mica les idees dels italians, que no són iguals que aquí. Com són? Allà no estan acostumats a guanyar, no estan acostumats no estan acostumats a lo que és aquí el Barça, per exemple, no? I el Luis Enrique, evidentment, que ho està fent molt bé. Jo crec que està fent un gran paper i que encara té molt recorregut per fer, perquè com he dit abans, tot just acabem de començar. Què trobes a faltar més del Barça i què et dona la Roma que potser no et donava el Barça? Barça ho trobo a faltar tot. Els meus companys, sens dubte. Trobo a faltar la meva gent, tot el que rodeja el barcelonisme, Barcelona, el meu poble. Ho trobo a faltar moltes coses. Jo estimo tot això que tinc aquí. Jo vaig dir el seu moment i és així. Vull dir, és algo que ningú m'ho traurà mai, perquè m'ha donat molt i, lògicament sempre tindré aquest punt de nostàlgia, però jo crec que és bona. I Roma m'està donant la il·lusió, m'està donant el que et comentava abans, la felicitat de tornar a familiaritzar amb el futbol, de tornar a agafar, de tornar a tindre el sentiment que jo tenia abans pel futbol, de les ganes de jugar, de les ganes de demostrar, de les ganes de demostrar que puc jugar, de fer-me un lloc, de noves il·lusions. Ara que ja has marxat, notes que això t'està servint per tu també madurar personalment, també futbolísticament, que potser és una cosa que ja s'havia plantejat en un passat i que potser hauries d'haver fet abans i tot? Bueno, no. Jo no me n'arrepenteixo de res de lo que he fet. Mai me n'arrepentiré de res de lo que he fet. Perquè a mi els anys al Barça m'han donat molt, trec coses molt positives, molt, dels 3 primers en dubte, i de l'últim, que va ser el més diferent, el més raro, també trec situacions molt positives. De les negatives intento treure les positives. Una de les coses que han ressaltat els jugadors que han arribat, per exemple el Cesc, l'altre dia ressaltava, diu, ja sabia que hi havia aquest esperit guanyador en aquest vestidor, però ara que hi soc encara al·lucino més. Això és difícil de trobar. El grup humà que hi ha al vestuari del Barça no hi és a cap lloc. Persones que hi ha allà, hi ha un grup que és increïble. Hi ha jugadors que de la casa, jugadors que tenen un cor enorme i que gràcies, en gran part, gràcies a ells, la situació del Barça està encara visquint aquest moment. Italià, com el portem? Com fas les entrevistes a la zona mixta allà? Malament. Sí, a la zona mixta ho vaig... Home, va, doncs intenta una mica. No, ara. Però digue'm paraules, lo típic de que arribes d'Itàlia. Què has après? Lo de librar, jo sono molto contento. Lo primer que vaig dir... No... Jo sono molto contento. Sí, jo sono molto contento. Em va ensenyar a librar, això. Estàs seguint el Barça o què, des de Roma? Vas seguint tots els partits? Sí, tots. Com és això de veure el teu equip per televisió? Difícil. Però bueno, d'alguna manera també, sobretot aquest últim any, també el veia d'una situació més a prop que ara, però no, ho visc de moment, ja et dic. No amb tristor, perquè evidentment que a Roma ara estic sent molt feliç, per això vaig decidir fer aquest pas, si no l'hagués decidit, però evidentment que no és el mateix veure un partit Madrid-Atlètic de Madrid que el Barça, no? Quan jo vaig jugar al Barça em toca, no? Jo sono molto contento. Això és tot el que li va ensenyar Ibrahimovic a Bojan Kerkic. Sí, perquè en el camp no li va ensenyar massa. Marta Carreras ens ha presentat aquesta entrevista. Dijous tornaràs, Estaré a la platja, no aquí a l'estudi. Amb un campió d'Europa. Ja veurem quin. No direm qui és. Dijous la Marta Carreras, ara Superman. On tens la capa, Xavi Campos? A casa guardada. Ets tu Superman? No.